El fons està pensat essencialment per aquest exercici de millora de l'oferta en clau d'allotjament, però també és veritat que les mateixes bases preveuen que es puguin destinar recursos a dos altres àmbits. Segurament tindran una altra dimensió, però també ho preveuen les bases. Un d'ells és la millora de l'eficiència energètica i l'altre seria també recursos que es puguin destinar en aspectes associats a recerca per una millor també competitivitat en el sector turístic.